Aquest és el programa Sal i Llum. Avui és un dia especial per nosaltres perquè tenim l'honor d'entrevistar a una persona que visita Manacor amb una certa freqüència. Ella és metgessa, és llicenciada en Medicina per la Universitat de Barcelona i va estudiar també als Estats Units. També és llicenciada en Teologia i doctora en Salut Pública. Ella és monja benedictina i ha vingut a passar uns dies aquí en el monestir de Manacor. Benvinguda, Teresa. Hola, benvinguda. Què té el monestir de la Santa Família de Manacor perquè vinguis a veure-nos amb una certa regularitat? Home, té les meves germanes benedictines. Nosaltres, com se sap, els monestirs benedictins, cadascun és independent, no som un orde en el sentit que es puguin les persones moure de casa en casa, però que cada monestir sigui independent no vol dir que no tinguem relació. Les catalanes i també les mallorquines estem federades i per tant pertanyem a una organització comuna i ens estimem i ens coneixem. La vocació a la medicina com va néixer? Perquè tu, antes de monja, vas estudiar medicina, no és així? Sí. Això és perquè ja hi ha una tradició familiar. El meu avi era metge, també un tiet, la meva mare infermera, i recordo els 10 anys a l'escola que em van preguntar: i tu de gran què vols ser? Vaig dir infermera, com la mama, i el professor va dir infermera, i per què no metgessa? I això va ser el primer moment que jo vaig pensar: home, doncs metgessa m'agradaria més. Sí. Els teus estudis van ser a Madrid i també van ser, vull dir, a Barcelona i també als Estats Units. Parlem-nos una miqueta d'aquesta experiència. Jo vaig fer la carrera de Medicina a la Universitat Central, a l'Hospital Clínic de Barcelona. I ja quan feia el quart hi va haver un professor d'hematologia que ens va parlar dels estudis d'especialitat als Estats Units i la manera com ell ho va descriure, als Estats Units i Canadà, ell hi havia estat. Sobretot a mi em va agradar perquè emfasitzaven el que en diria més la recerca personal, és a dir, entendre l'estudi de la medicina no com simplement escoltar una sèrie d'informacions, que se n'han d'escoltar moltes i se n'han d'aprendre moltes, però no només aquesta part, diríem, més passiva, de recepció del coneixement, sinó que sobretot estimulaven la part activa de recerca de solucions pels problemes concrets dels pacients. Per exemple, hi ha un programa a la Universitat McMaster del Canadà on el primer de Medicina arriba l'alumne i en lloc de començar-li a explicar què és la medicina i com es distribueix, li donen un cas. Una senyora es presenta amb un mal de cap i has de començar a investigar. Investigar on? Clar, en aquest cas a la biblioteca, has de començar a buscar informació sobre cefalees, sobre mals de cap, a mirar quines causes hi pot haver. És a dir, és una manera d'ensenyar que estimula la investigació i per tant l'esperit crític. I a mi em va interessar això molt perquè em sembla que és essencial, tant en l'exercici professional com en la vida en general, no pensar que la solució ja te la donen feta, sinó que tu, aprenent dels altres i de totes les coses que t'han precedit, has de posar-hi la teva part activa perquè potser la solució serà diferent que la que hi ha hagut fins ara. No sé si t'he explicat amb això, però això em va entusiasmar. Llavors vaig començar a fer els passos necessaris per fer l'especialitat dels Estats Units. I sí que és veritat, vaig fer allà el que seria l'equivalent al MIR, i és veritat que allà hi havia una part de recerca més important que la que encara hi ha aquí al nostre país. No? I això em va agradar. Molt bé. Després ingressares en el monestir de les monges benedictines. Per què monja? Té relació la monja amb la medicina? El fet de ser monja realment va sortir d'una crida. I una crida vol dir una cosa que et ve de fora i per tant jo no la dedueixo. De dir, sí, mira, jo primer era metgessa, llavors això et porta a interessar-te pels altres i pel patiment dels altres, que és veritat, i d'aquí passem a monja. No, jo aquesta, diguéssim, sil·logisme o aquesta concatenació no la faig, perquè la meva experiència personal és, jo anava cap a la medicina i és veritat, això sí que abans de ser monja o de sentir la crida de ser monja havia començat a estudiar teologia, però això tampoc té res a veure. Jo estudiava teologia pensant potser després fer un doctorat en ètica mèdica i això és una cosa que sí que per mi lliga, no? Interessar-te pels problemes, perquè no ho he dit, però en els Estats Units va ser molt interessant la part d'investigació, però també va ser un xoc per mi veure un sistema privat de salut. Clar, ara aquí tenim la privatització de la sanitat, però l'any 92, que és quan jo vaig anar als Estats Units, jo venia d'un país on hi havia un sistema públic de salut excel·lent i estava organitzat de manera que tingués cobertura universal. Això per mi era una cosa que no se'n podia dubtar, de la bondat d'aquest sistema. Ja dic que ara és un escàndol que s'estigui desmantellant. Als Estats Units em vaig trobar amb un sistema que si no tens diners no tens atenció sanitària. I això jo no només ho sentia dir, és que ho vivia. Hi havia gent que em venia a veure la meva consulta i que la meva secretària fora els deia que no.
perquè no podien pagar. Jo estava dintre d'aquest sistema i això em va frapar, no? Va ser un xoc per mi. Llavors vaig començar a estudiar teologia buscant en l'àmbit teològic una, diríem, major implicació en la justícia social i intentant des d'aquests estudis sobre els valors i sobre la dignitat de la persona després aplicar-los també en l'organització del sistema mèdic d'un país. No t'hauràs plantejar exercir com a metge, com a metgessa? Vaig exercir com a metgessa i vaig exercir 2 anys a Catalunya abans de marxar als Estats Units, quan vaig acabar la carrera. Vaig fer substitucions a les vidrieries Vilella, de Sabadell, vaig treballar en un ambulatori de Santa Tecla, d'Hospitalet, vaig fer una substitució a la Mútua de Terrassa i vaig també treballar a l'ambulatori de Manso, fent domicilis per un dels metges d'allà. Per tant, vaig exercir la medicina durant 2 anys, vaig marxar als Estats Units i l'especialitat, o sigui, el MIR, és quan exerceixes més la medicina, estàs de guàrdia cada 3 dies als Estats Units, i això ho vaig fer durant els 3 anys que allà dura l'especialitat. Per tant, el meu contacte amb la medicina no és només teòric, sinó que també és d'exercici. I, com dic, el constatar la possibilitat de privatitzar un sistema de salut per mi va ser un xoc. I he d'anomenar una dada que ens dona l'Organització Mundial de la Salut de l'any 2000, que ens fa un rànquing de tots els països que formen part d'aquesta organització, i és important que la gent conegui que l'estat espanyol l'any 2000 ocupava el lloc 7 d'aquest rànquing mundial. I en aquell mateix any, l'any 2000, els Estats Units ocupava el lloc 34. Per tant, en contra de la percepció que tenir una privatització de la salut vol dir que millores les prestacions, això no és cert. Tenir un sistema privat de salut com tenia als Estats Units l'any 2000 i com ara estem tenint en el nostre país, disminueix la qualitat assistencial, i això és una cosa que no és tema d'opinió, això és una cosa demostrada. Després en parlarem de la salut pública, però abans t'hauria de demanar, el fet que siguis monja t'ha ajudat, has tingut cap impediment perquè tu facis aquesta labor que fas actualment, perquè actualment fas una labor, diríem, de divulgació, perquè vas donant conferències per aquí i per allà. El fet de ser monja, això no ha estat un impediment? Home, és un impediment, diríem, de temps, perquè si jo em dediqués, si la meva vida fos fer conferències, doncs mira, cada dia em faria, no? És obvi, la meva vida no és fer conferències, és ser monja, i això m'implica uns compromisos i unes responsabilitats a la comunitat. I per tant, des del punt de vista pràctic de temps, és una reducció del temps que jo podria dedicar a fer conferències si això fos l'únic que fes, però per altra banda és un enriquiment, perquè no es tracta de fer conferències de qualsevol tipus, són conferències que neixen de la reflexió que em permet aquesta vida monàstica equilibrada i aquests espais de silenci. És a dir, que les idees que jo en les conferències exposo i també la part que investigo, doncs neix de, com dic, un ritme de vida que em permet plantejar segons quines preguntes, i això jo crec que ho dec a la vida monàstica. Per tant, jo no ho separaria. Abans he dit que vostè em deia sí, la medicina i el ser monja venien junts, i jo he començat a fer l'explicació, però m'agradaria afegir una cosa, que és a on anava, i és que això de la vida monàstica o ser monja sempre parteix d'una crida, i jo crec que la iniciativa de Déu és així com jo ho he vist. De vegades faig una broma, que és dir, home, això que jo vaig viure l'any 95 va ser quan vaig tenir el primer contacte amb el monestir, vaig sentir que Déu em cridava a ser monja, no? Llavors jo ho explico així perquè és així com ho vaig viure. Ara, la broma que faig de vegades és que potser, perquè això és un tema de fe, llavors això vol dir que jo no li puc demostrar a vostè, ni em puc demostrar a mi mateixa, que Déu, segur, que em va cridar a mi l'any 90. Però com se sent? Això sí que te volia demanar. Com se sent aquesta crida? Però la cosa és que jo potser arribo al judici final i Déu em diu no vaig ser jo, s'imagina? No, això és una possibilitat, perquè realment jo crec que la vocació és així, és que tu ets conscient d'una experiència interior, i ara vostè em pregunta més com és, i jo em costa posar-li paraules, i em sembla que tothom ho entendrà perquè l'experiència d'enamorament, per exemple, també és una experiència interior, i quan algú des de fora te la qüestiona o et diu, però tu com és que t'has enamorat d'aquesta persona? Home, els poetes en saben més de posar paraules, però fins i tot els poetes doncs es queden curts a l'hora d'expressar allò que es viu. I jo crec que en l'enamorament, com que la majoria de gent l'ha viscut, ja no cal que els expliquis gaire cosa, perquè ja diuen, ja sé de què va, perquè jo ho he viscut. La vocació religiosa no tothom la viu, llavors és més difícil de transmetre-la. Però en qualsevol cas el que és un impacte intern, una, diríem, experiència interior de relació, és a dir, això no és una cosa que ve només del pensament, sinó que també hi ha l'efecte involucrat, i en el meu cas doncs, va ser, després de 3 mesos d'estar en el monestir, estava estudiant per un examen de medicina, precisament, i va ser com expressar un anhel interior de dir, t'imagines poder viure així?
com vivien les monges. I llavors de seguida entra com una lluita interior, perquè el cap diu, com vols viure així? Si tu no saps com viuen aquestes persones, no? I llavors, bé, en el meu cas, ara no em vull allargar, però vaig comprar la regla de Sant Benet, me la vaig llegir, aquesta sensació d'adequació, no? Que això era una cosa per mi, va augmentar. Al final vaig fer una trampa a les monges de la meva comunitat, perquè volia saber si realment era el meu lloc o no. I el que vaig fer va ser parlar-los de l'homosexualitat, i ho vaig fer en context d'una conferència sobre la sida que em van demanar que els hi fes. Encara no sabien elles que jo volia ser monja, i jo ho tenia com una cosa interior però no ho havia dit a ningú. I després d'aquesta xerrada jo em vaig adonar, i a vegades ho he expressat dient com el caçador caçat, és a dir, jo anava allà a veure si les monges d'aquesta comunitat donarien la talla del tema homosexualitat, a veure si jo suposadament era la persona progressista i de mentalitat oberta, i a veure si les monges donarien la talla. I les monges, quan jo vaig acabar la xerrada, en lloc d'enfrontar-se en el tema homosexualitat, em van fer preguntes sobre el cas que jo havia explicat, sempre concretes. I jo vaig entendre que, en lloc de veure el tema homosexualitat com a tema, aquella comunitat estaven veient que hi havia persones que patien. Em feien preguntes concretes per entendre millor qui eren aquestes persones i pregar millor per elles. I en aquell moment jo vaig pensar que a mi jo volia viure, aprendre a viure, no anant per la vida de tema en tema, sinó de persona en persona. I això va ser com decisiu, no? Retomam el tema que havies insinuat dels temes de sanitat. Què trobes d'aquells retalls que tenim actualment a dins la sanitat pública degut a pressuposts? Diuen que han de retallar pressupost i retallen la sanitat. Clar, aquí el que és fonamental és posar això en un context ampli, que significa avaluar de forma crítica això que en diem la crisi, no? O que se'n diu la crisi. Una crisi pot ser una realitat objectiva o pot ser una realitat fictícia. I aquesta crisi és una realitat fictícia en el següent sentit. A nivell mundial, la producció d'aliments i de riquesa ha augmentat en els últims anys. No és veritat que, en l'antigor hi havia crisis a vegades perquè a Egipte hi havia tot el blat de la Mediterrània i de sobte es podien arruïnar les collites d'Egipte i realment no hi havia menjar, no hi havia blat. Hi havia una crisi de tota la Mediterrània i de tota la gent que depenien d'aquesta producció de blat. Avui en dia la situació no és aquesta, no és que a nivell mundial aquesta gran crisi que patim no és perquè realment es produeixi menys aliments, sinó que la FAO ens diu que es produeixen en aquest moment en el món aliments suficients per 11 bilions de persones. Bilions, vull dir, en la nomenclatura nord-americana, això serien per 11.000 milions de persones. Aliments suficients. I el món són 7.000 milions de persones. Doncs com és que hi ha gent que passa gana? Com és que hi ha 1.000 milions de persones que passen gana? Això és una decisió política de mala repartició. Això és diferent que ens faltin els béns. El mateix passa en el nostre país. No és que hi hagi poca riquesa a l'estat espanyol, no és que hi hagi poca riquesa a Catalunya o a les Illes Balears, és que està mal repartida. Recentment llegia unes estadístiques que deien que a l'estat espanyol han augmentat en els últims anys, en l'últim parell d'anys, l'adquisició de productes de luxe. O sigui, els productes de luxe hi ha més gent que en compra més. Per tant, això vol dir que la crisi no és per tothom. Hi ha unes persones que s'estan fent més riques i unes persones que s'estan fent més riques. I per què se retallen en sanitat i no se retallen amb altres coses que siguin menys necessaris? És que clar, jo ja veu que parteixo de la base que no s'ha de retallar en res, en el sentit que, bé, millor dit, sí que s'hauria de retallar en una cosa, i és que si nosaltres veiem la pressió fiscal que s'exerceix en aquest moment en el nostre país sobre les grans fortunes comparat doncs, amb la gent que són de classe mitja o de classe baixa, resulta que, no comparat amb un país hipotètic de tipus comunista que anés a prendre-li els diners als rics, no estic fent això. Estic dient, comparat amb França o amb Alemanya, que són els països europeus doncs, que tenim més a prop i de referència, la pressió fiscal que es diu sobre la gent que té els sous més alts o les fortunes més altes, si nosaltres féssim com França i com Alemanya, no com no sé quin país, sinó com França o com Alemanya, si féssim això ja no caldria fer en el nostre país cap retallada, perquè hi hauria suficient recaptació d'impostos com perquè es pogués tenir un capital per poder fer les prestacions socials. No sé si m'he explicat amb això, però això és fonamental. Per tant, insisteixo, aquestes retallades són injustificades, hi ha altres solucions per enfrontar-se en un moment de crisi a nivell europeu i aquesta solució passa per un repartiment més just de la riquesa. La salut pública, en mans de qui està? Dels metges, dels polítics, dels laboratoris o del poder financer?
Clar, això tot el que em fa són preguntes complexes, no? Que no es poden contestar en un moment, però aquí el més important és saber que el que són els estudis, perquè si parlem de salut pública parlem en definitiva d'una ciència, que és la ciència mèdica, que es basa en unes investigacions. Les decisions s'han de prendre en base a una investigació. És bo posar aquesta vacuna o no és bo? És necessari o no és necessari? Què diu la recerca científica? Doncs aquest és el puntal de totes les decisions que prendrem en salut pública. I el problema actual és que la recerca està en mans de les mateixes companyies que comercialitzen els productes pels quals es fa la recerca. Això és una irregularitat que no la denuncio jo només, sinó que ja el Parlament anglès, britànic, en l'any 2004 va fer un informe oficial dient que això havia de desaparèixer, aquesta identificació entre la companyia que ven un producte i la investigació que avala aquest producte. Això ha de ser una investigació independent. I només si és una investigació independent podem tenir garanties que si ens diu que aquell producte és bo, doncs sigui veritat. Perquè si no, i això s'ha demostrat també al llarg de la història, els estudis promocionats per la mateixa indústria donen positiu. I els que no són promocionats per la indústria de vegades donen positiu, perquè també n'hi ha de medicaments bons, i de vacunes bones, però de vegades donen negatiu. Però si no són rentables no se fabriquen. No? Això és un altre drama, no? I aquí una altra irregularitat que hauria de ser corregida, i a més és molt fàcil de corregir, és aquesta que diu que quan una companyia, una empresa o qualsevol grup fa una investigació per un medicament, per una vacuna, per una intervenció sanitària, si la investigació li dona un resultat negatiu, contrari als interessos, no està obligada a publicar-ho. És a dir, que jo com a metgessa puc saber que l'empresa tal acaba de publicar un estudi que diu que una vacuna és bona i el que jo no sabré mai és quants estudis previs ha fet aquesta companyia que li han sortit negatius. Aleshores, si jo sabés que aquella companyia ha fet 20 estudis que li han sortit negatius i un li ha sortit positiu, el meu criteri, la meva opinió crítica com a metgessa és dir, home, doncs sembla que l'evidència està en contra d'aquesta vacuna. Però si jo tot això no ho sé i només em dona a l'estudi positiu, la meva conclusió, a no ser que me'n malfiï, com és el cas, hauria de ser que aquesta vacuna és bona. Perquè tenim un estudi que diu que és bona i jo no sé que en tenim 20 que diuen que no. És a dir, que estic apuntant cap a una responsabilitat directa del que són les agències reguladores. I aquestes agències reguladores, inclosa l'Organització Mundial de la Salut, incloses les autoritats sanitàries del nostre país i de l'àmbit europeu, els que regulen els medicaments, també a nivell dels Estats Units, totes aquestes agències en aquest moment hem de dir que no són independents. Per tant, quan vostè em deia sí, que el poder financer a les grans multinacionals hi tenen un paper, és veritat, perquè, per exemple, avui en dia l'Organització Mundial de la Salut el més d'un 50% està finançada per capital privat. Es va fundar el 1947, l'OMS, i es va fundar per ser finançada amb la contribució de cada un dels estats membres. I així va ser fins que, a finals del segle XX, han començat a disminuir la contribució que cada un dels estats pot aportar a l'OMS. I, en canvi, ha començat a augmentar la contribució oferta per capital privat. Una de les empreses més importants és la Coca-Cola, que en aquest moment financia l'OMS, i a més la Fundació Bill i Melinda Gates, del Bill Gates, de la Microsoft. És aquesta contribució conjunta de l'empresa Nestlé, de la Coca-Cola, de la Fundació Bill i Melinda Gates, per tant, tot això, capital privat, en aquest moment financia més del 50% de l'Organització Mundial de la Salut. I això vol dir que ja hi ha hagut exemples de presa de decisions on, si els interessos d'aquest capital privat es veuen afectats, l'OMS no diu o no estimula la investigació que hauria d'estimular. Molt bé. Un parell de preguntes de tipus polític. Qualcú qüestiona el sistema de representativitat política actual perquè no se concep o no s'explica de que faci uns mesos hem elegit a uns representants polítics i en el cap de poc temps la gent se tiri en el carrer com està sortint en el carrer de forma contínua. Què és el que falla aquí? Abans, primer vostè ha dit, s'escullen els representants i després la gent surt al carrer. No, però entremig ha passat una altra cosa, i el que ha passat entremig és, primer s'escullen, els representants o els candidats tenen un programa electoral i diuen que faran unes coses i que no en faran unes altres. Llavors són escollits. I quan són escollits va i fan les que van dir que no farien i deixen de fer les que van dir que farien. Aleshores la gent surt al carrer. Per tant, aquí hi ha hagut una deslegitimació del poder polític, però no per part de la gent, sinó per part del mateix poder polític que s'ha deslegitimat a si mateix anant en contra d'allò que havia promès. És a dir,
els partits tenen legitimitat democràtica per governar quan surten escollits en funció dels programes que han presentat a les eleccions. Si aquests programes els canvien, la legitimitat política democràtica es perd. Llavors el que fa la gent sortint al carrer és simplement constatar una deslegitimació que s'han fet els mateixos partits. No sé si m'he explicat amb això també. Això no vol dir que la gent sigui equivocada? No, clar, jo considero que això que està passant és una cosa que hauria de passar encara més. És a dir, que jo he parlat de vegades de la vaga general indefinida, i vaga general indefinida significa no només una vaga d'un dia, com hem tingut l'exemple, sinó una vaga que aguanti suficient temps com perquè hi hagi una necessitat de tornar a renegociar el pacte social. Això què significa? Significa el mateix que ha passat a Islàndia, per exemple. En aquest país els van espantar dient si vostès rebutgen aquesta necessitat de rescat, aquesta política econòmica europea, vostès cauran en la crisi pitjor de la seva història i no aixecaran cap mai més. Els islandesos no s'ho van creure, el que van fer va ser fer marxar del govern el seu primer ministre i tot el govern, precisament perquè havien pactat unes condicions d'austeritat amb les quals la població no va estar d'acord, van auditar el seu deute, perquè si hi ha un deute legítim, jo sóc la primera que estic a favor de pagar-lo. Que hi ha una part del deute que ara tota la població de l'estat espanyol haurem de pagar, que no és legítim, que és un deute que no ens correspon a la població, sinó que correspon a unes empreses privades o a uns bancs privats. Aquest deute no l'hem de pagar entre tots. I pensi una cosa que és molt important, que la gent sàpiga que aquest deute, quan parlem de pagar el deute, i jo he sentit la quantitat de 48.000 milions que haurem de pagar l'any que ve, això no és per pagar el deute, això és per pagar els interessos del deute. Per tant, estem ara a l'estat espanyol en una situació que és equivalent a la dels països llatinoamericans, que molta gent coneix de fa uns anys, que hi havia aquestes associacions, encara hi són, ONGs que deien en contra del deute llatinoamericà, per condonar el deute. Per què? Perquè era un deute que la població havia de pagar un tant per cent extrem del seu producte interior brut per pagar aquest deute, però no per pagar el deute, per pagar els interessos del deute. I no arribaven els interessos, amb la qual cosa la població no es podia desenrotllar econòmicament per culpa d'aquest deute, però a més el deute creixia cada any, perquè només donaven abast per pagar interessos que més variaven en funció de les decisions que es prenien en el Banc Mundial. Això és una situació d'explotació directa i aquesta situació l'estat espanyol no l'hem d'acceptar de cap manera. Per tant, la resposta d'una vaga general indefinida és molt seriosa, però és que la situació és molt seriosa. Hem parlat de crisi, però qui són els responsables de la crisi i quines serien les mesures per sortir-ne el més aviat possible? Clar, aquí torna a ser, com totes les preguntes que em fa, com d'un gran abast, però hi ha unes nocions que són bastant clares, i aquestes nocions són, com li he dit abans, si la producció de riquesa, per exemple, li posaré un exemple, tenim aquí l'empresa Telefònica, en la qual el dia 5 de novembre d'aquest any 2012 hi va haver una vaga de fam per part de 5 dels seus treballadors. Han començat vaga de fam per unes circumstàncies que ara no és el cas de detallar, però bàsicament és un acomiadament improcedent, que els jutjats ja ho han fet, ja han lluitat per via judicial i el jutjat ha determinat que era un acomiadament improcedent. Però com sap vostè, aquestes lleis d'acomiadament cada vegada s'han fet més flexibles i per tant l'empresa es va acollint a aquests canvis progressius i no dona satisfacció a aquest treballador i a tot el sindicat que li dona suport. Doncs bé, aquests treballadors han començat una vaga de fam i és fonamental saber que aquesta empresa que està fent aquesta reducció de plantilla és una empresa que està guanyant, que ha tingut els guanys més grans en els últims anys. Per tant, no és una empresa que es justifiqui aquesta reducció de personal, sinó al contrari, que hauria de ser una empresa que hagués de repartir els beneficis i fer-ho d'una forma justa. Això és un petit exemple, però és un exemple que he volgut citar perquè això és el que passa a nivell mundial. No hi ha menys beneficis, hi ha més beneficis. I per tant, el que hem de fer és tenir unes autoritats polítiques, democràtiques, que posin límit en aquesta acumulació de capital. Un exemple que li puc donar és d'aquesta cosa que es diu l'economia del bé comú, que ja es promou a nivell europeu i que, entre altres coses, ens proposa el següent. Diu, bé, nosaltres estem acostumats a tenir unes empreses que no posin límit als guanys que pot tenir l'empresari respecte als sous que paga o respecte al benefici social que dona aquesta empresa. Els de l'economia del bé comú ens diuen una norma que podríem entre tots pactar seria, per exemple, que en una empresa entre la persona que guanya menys i la persona que guanya més no hi pogués haver un diferencial de més de 20, un factor de 20. Això què vol dir? Que si la persona que guanya menys d'una empresa guanya 1.000 euros, la persona que guanya més pugui guanyar 20.000 euros. Home, 20.000 euros al mes ja està bé, no? Ja, per una persona que sigui avariciosa em penso que ja li pot reportar suficient
satisfacció, perquè 20.000 euros al mes, durant 12 mesos a l'any, doncs ja són molts diners, això. Però no, per exemple, com passa avui en dia, que en alguns casos la persona que guanya menys guanya 1.000 i la que guanya més guanya 200.000, no 20.000, 200.000. Aquesta diferència fa que s'acumuli el capital amb unes poques mans d'una forma tan extrema que després aquests poders econòmics siguin capaços de tombar governs o d'influir en les decisions de política internacional o en l'OMS, com els he dit abans. I això és una situació que, ja es veu clar, fa passar els interessos privats d'aquests pocs per sobre del bé comú. Això és responsabilitat de tots i jo crec que és urgent que ho canviem. Una pregunta que afecta directament... Una cosa, amb el tema d'economia, doncs a mi el que m'importa més a dir és que jo estic a favor de les empreses i a favor de l'emprenedoria, a favor de la iniciativa privada, de que les persones puguin dir escolti, jo què m'agradaria fer a la vida? Doncs que puguin fer-ho, és a dir, jo no vull de cap manera una economia, ni em sembla que seria la solució, una economia dirigida per un comitè central, no que li digui cadascú el que ha de fer i cadascú hagi de fer el que li diu el comitè central. No, jo vull una societat on hi hagi iniciativa privada, on tothom pugui fer el que li sembli muntar la seva petita empresa, però que no sigui una empresa capitalista, perquè ser una empresa capitalista vol dir ser una empresa moguda al màxim benefici econòmic. No, hi ha d'haver un altre objectiu a les empreses, que sigui el màxim benefici social amb sostenibilitat econòmica, evidentment, que tu puguis fer el teu guany i que tu puguis mantenir la teva empresa, però que el teu objectiu no sigui fer com més diners millor, sinó que sigui mantenint la sostenibilitat i un guany raonable com col·laborar en la societat. I jo crec que això correspon no només a l'Evangeli, que no, estem també en aquest programa parlant-ne, sinó correspon a l'anhel del cor humà, perquè si l'Evangeli és important és perquè estem fets a imatge de Déu, ens diu el cristianisme, i per tant el cor humà el que vol és estimar i ser estimat, i gaudeix quan estima i és estimat, no quan acumula bitllets. Això és una perversió del que és la persona. Una pregunta feta directament a Catalunya. Sí. Aquest projecte, aquest programa d'autodeterminació del senyor Mas, això va en sèrio o és una cortina de fum? Home, jo crec que és una cortina de fum. Jo no sé el senyor Mas i el seu partit com discuteixen i que tenen el cor, ni em toca jutjar-ho ni ho vull fer, però el que per mi és més important, vaja, no ho sé si és una cortina de fum, però el que sí que sé és que aquesta Catalunya independent ha estat capaç, aquest projecte, de inspirar a tanta gent perquè ha vehiculat l'anhel de justícia social. Jo no en tinc cap dubte d'això, que la majoria de persones estan descontentes, hi ha una majoria social a Catalunya descontenta amb l'estat de coses actual. Per què? Perquè es veuen desnonats, fets fora de casa seva, tenen parents i amics que es veuen fets fora de casa seva, perden la feina, hi ha un atur juvenil del 50%, gairebé, un atur general de més del 20%, això és una situació que òbviament es correlaciona amb un descontentament de la majoria social. Aquest projecte de Catalunya independent vehicula, inspira tota aquesta possibilitat de que fem una societat més justa. I per tant jo crec que és fonamental entendre que a Catalunya hi ha no només un dèficit fiscal, que és el dèficit dels diners que van a Madrid i els que tornen de Madrid, això és veritat, hi ha dèficit fiscal, i si el corregíssim tindríem més diners a Catalunya. Però aquest no és l'únic dèficit que hi ha, i això és molt important que se sàpiga. A més del dèficit fiscal hi ha el dèficit social. I el dèficit social és dels diners que realment arriben a Catalunya, nosaltres, és a dir, els catalans, les nostres autoritats polítiques, els administren malament, de manera que es crea més decalatge, més distància entre rics i pobres. Aquest dèficit social és responsabilitat nostra. I aquest dèficit social hem de ser conscients perquè si fem una Catalunya independent sigui una Catalunya que sigui justa i que doni resposta als anhels d'una societat millor que busca la majoria de la població catalana. Anem a entrar en temes estrictament religiosos, però abans volíem fer una miqueta de descans escoltant una cançó que vareu cantar en Lídia Pujol a un programa que se deia Singulars, que no me recorda el títol, però tu mos podries recordar. Aquesta és una peça de les vespres de Nadal o les matines, no? de la nit de Nadal, i el text és d'Isaïes, del profeta Isaïes, de nit us desitjo amb tota l'ànima, i la música és del monjo de Montserrat, Gregori Estrada. I doncs anem a escoltar-la. De la nit amb tota l'ànima, amb delet
al fons del cor. Si heu acabat amb bon punt la vostra llei, apareixerà la terra. Els habitants del món aprendran la bondat. Aquest llibre que ha publicat en Eulàlia Tort, que se diu Converses amb Teresa Forcades, jo el m'he llegit de principi fins al final molt detingudament. Una de les coses que m'ha cridat l'atenció és que vares fer la tesis de llicenciatura de teologia sobre la Trinitat. I la Trinitat la defineixes com que el Pare és el qui dona, el Fill és qui rep i és l'Esperit Sant el que comparteix. Aquesta manera d'enfocar la Trinitat és una cosa original teva o no? Bé, aquí has dit la llicenciatura, i és veritat que la llicenciatura vaig fer el treball sobre la Trinitat, però també el doctorat, no? Perquè el doctorat en teologia doncs també l'he fet i també sobre aquest tema i sobre això que tinc el llibre publicat. Sí. Llavors aquesta manera de parlar-ne, clar, s'inspira, perquè en la meva tesi doctoral el que vaig fer va ser estudiar la teologia trinitària i en concret la noció de llibertat dintre d'aquesta teologia trinitària en els autors clàssics doncs, de més influència, no? Com Basili de Cesarea, Gregori de Nacians, després Agustí d'Hipona, Ricard de Sant Víctor, Tomàs d'Aquino i finalment Calvin. Llavors, en tots aquests autors, clar, tot el que jo dic sobre la Trinitat està inspirat per tota aquesta teologia clàssica i pel que va ser el meu director de tesi, que va ser Josep Maria Rovira Belloso, doncs, que també ha sigut professor de la Trinitat molts anys a la facultat i doncs, que ha escrit bastament. Té obres importants, sí. Clar, és el seu tema, no? Per tant, és tota aquesta, podríem dir allò que s'acostuma a dir, però que no és un tòpic, que tot el que hi hagi de bo de la meva tesi, doncs a totes aquestes persones ho dec. I el que hi pugui haver d'erroni, no deu ser meu, no? Però per altra banda, aquesta manera de parlar amb el donar i el rebre, jo sí que la vaig desenrotllar doncs, a partir, sobretot, de Ricard de Sant Víctor, que és quan Ricard de Sant Víctor ens parla d'aquesta paraula del condilecte. O sigui, Ricard de Sant Víctor té una cosa molt interessant, que és que diu l'amor, per ser amor ple, ha de ser de tres. Com diria, home, això és una mica original, no? Perquè, clar, l'amor ja s'entén que un de sol difícilment pot viure l'amor ple, perquè l'amor ple implica un donar i un rebre, no? Llavors tu sí que et pots estimar tu mateix, però és més pobre això que no si estimes una altra persona. Això sembla lògic. Ara bé, Ricard diu, no, amb dues persones no n'hi ha prou, n'hi ha d'haver tres. Llavors ell ho explica, i ara sé que tenim poc temps, però intentaré explicar-ho així breument. Ricard diu que en l'amor a dos, o sigui, l'amor en general, sempre és màximament feliç quan comparteix el motiu de la seva joia. I això què vol dir? Vol dir que si jo l'estimés a vostè, si jo l'estimo a vostè, però imagini's que jo l'estimés a vostè al màxim que es pot estimar una persona, no? Llavors, que vostè fos per mi la joia de la meva vida. Aleshores, si és així, i vostè m'estimés a mi, jo seria per vostè la joia de la seva vida. I clar, la joia de la seva vida seria jo, la joia de la meva vida seria vostè. No coincidim. Això diu Ricard de Sant Víctor en el segle XII, I en canvi, si nosaltres tinguéssim aquí una tercera persona a la qual estiméssim amb aquest mateix amor perfecte o total, aleshores, i això una mica l'experiència, per baixar de la part teòrica, és la que tenen els pares, no? Uns pares es poden estimar molt l'un a l'altre, però quan tenen el fill, la seva joia es multiplica. Per què? A més de tenir un tercer al qual estimar, és que poden compartir la seva joia plena. És que la direccionalitat d'aquell amor ara conflueix, mentre que abans era contrari. No sé si m'estic explicant, eh? Llavors, aquells pares que junts veuen com el fill doncs, fa una cosa en esport, o canta, o es mou, o simplement aprèn a caminar, o el que sigui que fa el fill, tenen una joia que és més profunda perquè estan compartint, el seu amor va en la mateixa direcció. Mentre que si només són dos, hi ha sempre un decalatge de direcció. Està molt bé. Llavors això ho explica Ricard de Sant Víctor, no? I a partir d'aquí, doncs això del donar, del rebre i del compartir, a mi em va semblar que era una manera d'entendre què? Que l'amor sempre ha de ser en l'esperit de compartir, que és l'esperit, perquè nosaltres diem Pare, Fill i Esperit Sant, no? Doncs l'Esperit Sant li correspon al compartir, que això també ho diu Sant Agustí i ho diu tota la tradició, perquè
l'amor, qualsevol amor, sempre ha de ser en l'esperit de compartir. Però no sempre és la realitat del compartir. Perquè jo puc tenir l'esperit de compartir amb vostè l'amor, però vostè em pot dir que no li interessa. Llavors jo em quedaré amb la donació pura. Jo em quedaré amb que només dono, però no rebo perquè a vostè no li interessa. Llavors això, que és en l'esperit del compartir, té una realitat humana que només és de donació. I de vegades això els hi passa als pares, que donen i els fills no els hi fan cas. Llavors aquí hi ha un amor frustrat, però és un amor real. I és un amor real per què? Perquè Déu és pare. Perquè Déu, li podríem dir mare, també ara el problema no és de gènere, sinó que Déu té una dimensió que és de donació pura. Per això nosaltres podem a la Terra viure un amor autèntic que sigui només de donació. No és l'ideal. L'ideal és que hi hagi Pare, Fill i Esperit Sant, és que hi hagi compartició. Però l'amor de donació, quan tu estimes i l'altre no et correspon, això és amor de veritat, perquè està guardat en el si del pare, diríem. I el mateix passa amb l'amor de recepció. De vegades a tu t'estimen i tu no et trobes bé, és que és veritat, només que tinguis un mal de cap fort, et pot fer algun favor i tu pots contestar amb una mala paraula. Això és una experiència real. O tu pots tenir una, per exemple, l'experiència millor que conec d'amor de recepció pura és demanar perdó. Quan tu vas a demanar perdó, això és un acte d'amor, o no? Demanar perdó. Però no és un acte de donar res. Jo vaig a demanar perdó i vaig a demanar una cosa, no vaig a donar res. No sé si m'estic dient això, Llavors això és un exemple d'una experiència humana d'amor que és només de recepció, perquè estic tan pobre en aquell moment, si jo he fet mal amb algú, estic en una situació de pobresa, que jo no puc donar res, només puc rebre. Bé, doncs, rebent, i rebent amb el cor obert i amb l'esperit de compartir, no és que jo no vulgui donar, és que no puc, és que no tinc res per donar, estic pobre. Això és amor autèntic. Per què? Perquè Déu, que és amor, perquè si alguna cosa ens diu la Bíblia sobre Déu, és que és amor. No és una definició formal, perquè Déu no se'l pot definir, però és el que més s'acosta a copsar la profunditat del que Déu és. Déu és amor. Doncs bé, aquest amor no és, diríem, amb una sola manera, sinó que té una donació pura, una recepció pura i una compartició. Que això són les tres persones divines. I això fa que jo, que he estat feta a imatge de Déu, i vostè, que ha estat feta a imatge de Déu, pugui estimar de tres maneres diferents, no d'una només. Però que són tres maneres que no es poden fer. Molt bé, seguim. Concili Vaticà II. Enguany fa 50 anys. Hi ha pors a l'Església? Por d'aplicar el Concili Vaticà II? Perquè... Jo diria terror. més que por, no? Més que por, no? O sigui, hi ha hagut aquí una involució, se'n parla així, jo crec que és veritat, tot i que hem de distingir entre la involució a nivell de declaracions magisterials i declaracions de tipus jeràrquic i després la base de l'Església, que no la tendim a menys tenir i jo crec que és on ocorren els fenòmens més interessants. I jo no diria que hi ha hagut una involució a la base, hi ha hagut persones que ja no van entrar al Vaticà II i que continuen en la resistència. Però persones que es creguessin al Vaticà II i tiressin enrere, a la base, jo crec que no n'hi ha gaire. El que hi ha hagut és persones que es van creure el Vaticà II a la base i que després, com que han vist que a nivell jeràrquic es tirava enrere, doncs elles han tirat endavant i ara hi ha una tensió i hem de veure què fem amb aquesta tensió, no? Jo espero que resolgui positiu amb un pas endavant de tota la institució. En el llibre... En concret, grups de dones, no? Hi ha molts grups de dones dintre de l'Església que van néixer d'aquest impuls de renovació del Vaticà II i que han continuat, no han tirat pas enrere. El que passa que de reunir-se en locals de la parròquia o locals del bisbat, doncs ara s'han de reunir en locals separats perquè per precisament no tirar enrere han hagut de fer aquesta tensió que he dit, no? Aquest no apostatar de la institució eclesial, però sí aprofitar al màxim els espais de llibertat que en elles tenen. Hi ha una tensió, això és molt important en aquest moment. En el llibre de n'Eulàlia Tort, que parla de les converses, diu, pareix que en boca teva, que el problema més grave de l'Església, i també ho he sentit a dir a altres persones, és la falta de manca de democràcia. Sí. Jo crec que, com ho anomeno normalment, és el clericalisme. És a dir, el clericalisme seria com aquesta fer dependre del fet de ser ordenat o no tota la autoritat dintre de l'Església, tota la presa de decisions, tots els càrrecs, totes les diferents funcions que hi pot haver dintre de la institució depenen o estan en funció de si la persona està ordenada o no. I a més les dones, al no tenir accés a l'ordenació, immediatament, automàticament queden fora de tots aquests càrrecs, que alguns d'ells són de tipus administratiu, etc., però que estan tots units amb això.
La democràcia interna dintre de l'Església jo crec que no és una noció que ens vingui en el segle XXI, de que hi ha democràcia per fora i nosaltres ens volem posar al dia. No, no, jo l'entenc que és pròpia de l'organització eclesial des del seu principi. Per exemple, la regla de Sant Benet, que és la meva regla, és un document del segle VI i és un document on diu que en una comunitat monàstica, quan s'han de prendre decisions, s'ha de reunir a tothom. I aquest reunir tothom vol dir que tothom tingui veu i vot, perquè es vota. Les ordres religioses són democràtiques. Això almenys jo puc parlar per la meva des del principi, i no una cosa com de posar-se al dia ara per fer mimetisme amb la societat. No. També he sabut que en les comunitats primitives l'elecció del bisbe també requeia sobre la comunitat local, que és el més lògic. I encara més d'això hi ha aquest problema del clericalisme que li deia, perquè hi ha hagut una transformació a principis del segon mil·lenni, principis o finals de l'edat mitjana, aquesta transformació de la noció del que vol dir ser ordenat. És a dir, abans, en l'Església primitiva, ser ordenat vol dir posar-se en un ordre dintre de la comunitat, que és l'ordre que fa estar al capdavant. O sigui que la persona ordenada és la persona que encarna la unitat d'aquella comunitat. Per tant, és impensable, en l'Església primitiva, ordenar algú sense comunitat. O sigui, l'ordenació no és una cosa privada que li passa a la persona en el seu interior i que té un poder sagrat. Aquesta noció de poder sagrat és tardana, és del segon mil·lenni. En el primer mil·lenni el que tenim és una comunitat que, com Jesús ens diu, quan 2 o 3 estiguin reunits en el meu nom, jo seré enmig d'ells. Doncs bé, això es visibilitza donant a una persona aquesta ordenació que fa que presideixi la comunitat i fa que encarni el factor de la unitat. Això vinculat sempre al grup. Quan tu aquesta persona la desvincules del grup i li dones com un poder que el té ella interior, independentment de la comunitat, jo crec que s'ha pervertit el sentit de l'ordenació cristiana. Un altre tema és el tema de la dona dins l'Església. Hi ha un llibre que se titula, suposo que el coneixeràs, que se titula Teologia feminista en la història. El vas escriure. Quin missatge ens volies donar amb aquest llibre? Aquí hi ha gent que també el feminisme, no com ara deia de la democràcia, entén que és una cosa que apareix a finals del segle XIX. És veritat, el nom feminisme apareix a finals del segle XIX i per tant, en aquest sentit, es podria dir és una cosa relativament nova. Però a mi el que m'interessa és precisament les arrels d'aquest fenomen que en diem feminisme. I les arrels vol dir que des que hi ha hagut societats en el món que s'han organitzat de manera que diuen pel fet de ser dona no hi ha la possibilitat d'accedir a la representativitat litúrgica o política o administrativa d'una comunitat, des del moment que això ha passat, és a dir, des del moment que hi ha hagut societats patriarcals, que són aquestes, hi ha hagut persones, no només dones i barons, en aquestes societats que han dit jo això no crec que sigui així, no m'ho crec això. Per què? Perquè em sembla que pel fet de ser dona no hi ha d'haver discriminació a l'hora de la representativitat litúrgica, política, espiritual, del tipus que sigui. Llavors això jo ho veig com una lluita que ha existit al llarg de tota la història entre persones que han tingut clar la importància de la igualtat i persones que els ha agradat crear societats amb divisòries discriminadores. I aquesta lluita continua avui en dia. En el si de l'Església és una lluita que hi ha hagut persones que l'han intentat justificar com a voluntat de Déu. I des del principi, per això en el llibre que vostè cita, doncs cito per exemple Gregori de Nacians, que és aquest bisbe del segle IV, que ja en el segle IV deia jo veig una cosa que no em sembla bé, Resulta que en els casos d'adulteri, si és la dona la que peca, si és el baró, deia ell, el que peca contra la dona, és a dir, comet adulteri contra la dona, no passa res. Diu, en canvi, si és la dona la que peca contra el baró, li cau a sobre tot el pes de la llei. Diu, això no ho trobo bé, això Déu no ho vol. Déu ha dit, honoreu pare i mare. I per què es fa aquesta discriminació? Això al segle IV. Això ho dic per persones que diuen, clar, el que no es pot fer és pretendre que en el segle IV tinguessin aquesta consciència social que tenim al segle XXI. Ah, no es pot? Doncs Gregori la tenia. Per tant, sí que es pot. Hi ha hagut al llarg de tota la història persones que el tema de la justícia i de la discriminació de les dones l'han vist clar. I per tant es tracta de continuar aquesta tradició avui en dia a l'Església i sobretot ajudar a entendre que la teologia i l'Evangeli no justifiquen cap discriminació de les dones, sinó al contrari, que ens impulsen a les dones i als barons a poder somiar una societat on ens tractem realment amb igualtat i amb respecte. Quins són els reptes que té l'Església pel segle XXI? Aquelles coses en les quals l'Església
ha de donar passes. Home, jo crec que ara estem parlant d'aquest tema de les dones i per mi no és un tema menor, ni dir molt bé, hem tractat el tema de les dones, ara anem pels temes importants. No, aquest jo crec que és el més important. Per què? Perquè és el tema de les dones dintre de l'Església, quin és el seu lloc i com s'entén, canvia la percepció de la teologia, canvia la percepció de la història de l'Església com ha evolucionat i canvia la percepció de l'organització interna d'aquesta institució. Crec que el replantejament de quin és el paper de les dones a l'Església, és a dir, superar la misogínia estructural de l'Església i superar el clericalisme són els dos reptes principals. Perquè pel que fa a la justícia social, l'Església ha tingut al llarg de la història una trajectòria en alguns moments força profètica, però aquesta trajectòria avui en dia es veu desvirtuada precisament per aquesta manca de democràcia interna. Una penúltima pregunta. Fa més de 40 anys que no tenim a Mallorca un bisbe que sigui mallorquí. Com s'haurien de fer selecció dels bisbes perquè la comunitat hi prengués part en aquesta elecció? Clar, jo aquí entenc la pregunta, sembla que em porta cap a dir que a Mallorca tinc un bisbe mallorquí, no? No ho diré. I no ho diré perquè per mi, més enllà de si és un bisbe mallorquí o no, el que m'importa és aquesta implicació del bisbe, aquesta connivència o aquesta complicitat positiva del bisbe amb la seva comunitat i per tant entenc que pot ser un bisbe de les Filipines o d'on sigui, però que sigui un bisbe que per la comunitat o per l'Església de Mallorca sigui capaç d'estimar-la i d'encarnar-hi l'Evangeli i de col·laborar amb tot el que seria la comunitat. Per tant, aquí em sembla que recuperar aquesta idea de l'Església primitiva on era la comunitat la que escollia aquest bisbe em sembla fonamental. I això, com es pot fer a la pràctica, doncs de moltes maneres, no? Es poden proposar diferents ternes o grups de candidats des de la base, es pot intentar recollir des de la base quin és el sentir de les persones i quines persones podrien ser adequades per a aquest càrrec, i ja li dic, el que em sembla que la discussió no és si és una persona mallorquina o no, perquè de persones mallorquines n'hi ha d'excel·lents, n'hi ha de no tant, com de qualsevol grup, no? Igualment amb les dones i els barons, no? O si fos una dona, diu, miri, igualment, una dona pot ser excel·lent i pot no ser. Per tant, l'important sempre és anar més enllà de les etiquetes i des d'un punt de vista cristià profund no perdre el nord. I el nord és una persona fidel a l'Evangeli de Jesucrist, és una persona que estima en la comunitat i és capaç de treballar-hi en aquest cor obert no jeràrquic, un tipus Pere Casaldali, que ja està gran, però doncs això estic pensant, és en aquest cas català i afincat a Brasil, però em penso que molts d'aquí, si fos una mica més jove i estés disposat, que no ho està, a deixar la seva seu, perquè això és un altre tema, no? Amb els bisbes, què fan passant de seu en seu, com si fos un càrrec, una carrera? Això no té cap sentit des d'un punt de vista eclesiològic. El bisbe està unit a la seva comunitat i allò és com un maridatge, no? Tota la vida no deixes tu una seu episcopal per promocionar-te. La darrera pregunta, i llavors si em podries fer un resum de les teves intervencions en aquest viatge a Mallorca. Una és una conferència a Manacor i l'altra és una conferència a Palma. I una conferència a Eivissa. A Eivissa. Aquesta va ser l'original. Bueno, jo dic a Mallorca, volia dir Mallorca, al ser d'Eivissa. Aquesta d'Eivissa va ser important. Bueno, i doncs ens pot dir una pinzelladeta ràpida sobre aquestes tres. La d'Eivissa va ser sobre capitalisme i ètica, i llavors va ser una crítica ètica en el sistema capitalista, una mica ho he dit abans, no? El problema no són els empresaris ni l'emprenedoria, ho crec fonamental. El problema és quan aquests empresaris actuen dintre d'un marc capitalista que té aquest màxim benefici, no? Llavors d'això vaig tractar a Eivissa. I aquí a Manacor vaig parlar sobre la vacuna del virus del papil·loma humà. O més ben dit, vaig parlar en contra de la vacuna del virus del papil·loma humà i els motius no els puc ara resumir tots, però sí que tinc aquesta intenció de fer-ne un vídeo que també es pugui difondre perquè tothom que vulgui conegui quins són els arguments. Recomanes que no se pas? Recomano amb molta força que no. I això ho puc fer ara perquè recentment, a l'octubre del 2012, hi ha hagut una publicació científica que demostra la causalitat d'aquesta vacuna en la mort de 2 nenes sanes. Llavors és un risc massa gran per córrer per un benefici que en aquest moment és incert i que a més tenim una alternativa, que és la citologia vaginal realitzada cada 2 anys. Si es fa, no hi ha ni un sol cas de mort per aquest càncer. Es donen casos de càncer molt poquets, però s'agafen a temps i no es mor. En canvi de la vacuna se'n pot morir. Llavors això s'ha d'explicar ben explicat, perquè es tracta de fer eslògans, però... I lo dels farmacèutics? I el tema de les farmacèutiques... Conferència de farmacèutics, sí. Doncs a Palma és parlar sobre la medicalització de la societat. Llavors això és un tema més ampli que ens indica una tendència en els últims anys a llegir i interpretar
esdeveniments quotidians de la vida normal, que no són problemàtics, com si fossin problemes mèdics. I altres esdeveniments que sí que són problemàtics, però no són de tema mèdic, també entendre'ls i interpretar-los com si fossin mèdics. En 2 exemples es veurà molt clar. Per exemple, això que abans en dèiem, l'edat del pare. No? Quan els nanos adolescents tenen pujades i baixades d'humor. Això no és un problema. Home, pot ser un problema per la família i pel nen, que està de mal humor, o la nena, però no és un problema perquè és propi de l'adolescència. L'adolescent s'ha d'enfrontar en un món per primera vegada sense dependre dels pares. Comença a treure el cap o el nas a fora del niu familiar i això li comporta uns reptes i unes incerteses i unes inseguretats. Per tant, s'ho passa malament, però això és propi de l'adolescència. Això ho has de passar perquè si no, no madures. No? Això no és un problema. És una cosa desagradable, però forma part d'allò que és normal. Avui en dia, a això se li diu depressió juvenil. Hi ha un 45% d'aquests joves que prenen medicaments per això. Això és un motiu d'escàndol a nivell social. Per què? Perquè hi ha efectes secundaris d'aquests medicaments, però encara que no tinguis efectes secundaris, que poden ser greus, perquè alguns nanos se suïciden pels efectes que els hi fan aquests medicaments, encara que ho superis i que no tinguis efectes secundaris, el que et passarà és que t'hauràs perdut l'oportunitat de madurar en el punt de vista que toquen a l'adolescència, perquè tu, en lloc d'enfrontar-te en el malestar de la frustració sobre el teu propi cos i sobre les relacions sentimentals i això, et prens una pastilla que t'ajuda a estar millor, però llavors no aprens a gestionar tu mateix aquesta frustració, no? Això és un exemple. Un exemple seria, per exemple, els nens que tenen problemes a l'escola perquè estan nerviosos o neguitosos, això ens en diu la hiperactivitat. Això pot ser un problema real, i he dit, el dels adolescents no és un problema real i s'ha etiquetat com un problema, però el dels nens hi ha casos en què sí que és un problema, però és un problema mèdic o és un problema de sistema educatiu o és un problema del ritme de vida que porten els pares i del ritme de vida que la societat ens obliga a portar, que no hi ha espais per la convivència familiar tranquil·la, que no hi ha espais pels nens perquè juguin tranquil·lament i perquè badin i perquè s'avorreixin, que és una cosa essencial que han de fer els nens també per madurar la seva capacitat creativa. Molt bé, Teresa, molt hem d'anar perquè el temps ja se mos ha acabat. Si tens qualque cosa que dir, ara és el moment, qualque missatge final per al nostre ciutadà de Manacor. Al final sempre el bàsic és aquest, no? Que potser ens hem acostumat en els darrers anys a esperar que les solucions ens vinguin des de dalt, i no, hi ha aquesta capacitat. Tenim mans per fer, tenim cap per pensar i tenim cor, sobretot, per desitjar, i això ho hem de posar en marxa per solucionar els problemes des de baix. Molt bé, Teresa, moltíssimes gràcies per la teva participació en aquest programa. I ja saps que tens aquest monestir i tens Manacor a la teva disposició per quan vulguis passar un dia amb nosaltres. Gràcies per la teva participació al programa. A vosaltres. I a vostès, senyors espectadors, també les agraïm l'atenció que heu prestada. La setmana que ve tornarem a estar amb vostès en nous reportatges, en nous programes que són Sal de la Terra i Llum del Món. Fins la setmana que ve. Suona sciora mia, suona e riposa, questa bocca che pare una rosa. Suona e chiude spocchia tunna tunna, che quando suona tu, suona l'umuna e chiuda gli occhi a non tardare. Suona lo funere l'umara e chiuda gli occhi e non ave paura. Suona l'umuna fatta su natura. Chiama fuori di un grande castiella, pieno di tante cose belle. Chiama fare d'ore ed argenta, chiama a abitare tutta la gente. E ogni giorno sarà l'allegria e ci sarà pure mamma mia. E la fatica non sarà più amara, perché saremo allora tutto uguale. Suona scior mia, suona e riposa,
Chi occhi torna su covana rosa, suona tutte sti cosa bella, l'usciella, l'umara e tutta l'istella, e suona e non tardare, e falla subito reposare, e ce ne suona se non vuoi venire con questa musica. Fala di dormire, yarara, allara, allara, allara.